El senyor Lluís Costabella és diputat del Medi Ambient de la Diputació de Girona i ens ha fet honor de venir a acompanyar-nos i compartir amb nosaltres, és amb la seva generositat, el que tingui a bé. Per tant, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per haver-nos convidat des d'aquí del Centre d'Estudis, doncs, perquè vinguéssim en representació de la Diputació de Girona a donar la nostra opinió i el nostre punt de vista sobre un tema referent en aquest Congrés d'Energia de Catalunya. I nosaltres, doncs, portem un tema que en diguem l'energia sostenible a la demarcació de Girona. Llavors, en principi... En principi m'agradaria, doncs, explicar que l'energia sostenible és un dels temes principals que hem apostat i que tenim, doncs, dins de l'àrea de medi ambient de la Diputació de Girona. Tot va, doncs, també perquè ens referim molt, doncs, amb el Pacte d'Alcaldes, que el Pacte d'Alcaldes són 207 municipis que ja hi tenim adherits, de 221 municipis que consta la província de Girona. I aquests 207 municipis es van adherir, 197 es van fer, doncs es van adherir durant l'any 2012 i fins al 2015. Això representa 756.810 habitants i és un 99,21% de la població. També, doncs, m'agradaria fer una mica d'anàlisi del que són els 117 PAEs. Aquests 117 PAEs, hi ha una inversió en energia sostenible total de 101.061 milions d'euros que estan repartides de la següent manera en diferents inversions. Les inversions en eficiència energètica dels edificis públics que tenim són 38.046.000 euros i estan repartits en edificis públics, com deia, en petites actuacions de millora de l'eficiència energètica, com poden ser calderes de biomassa, instal·lació d'energia solar i tèrmica i millora de l'enllumenat públic. Llavors, moltes coses, com he dit abans, són petites inversions, però la inversió estrella és la biomassa. En edificis públics, també en milions d'euros, són 20.047.000 euros, que hi tenim invertits en edificis públics, i 17.099.000 en enllumenat públic, que això va repartit amb 9.040.000 euros de biomassa, més els 6.048.000 amb enllumenat públic, com he dit abans, i això fa un total d'inversió dels 15.088.000 euros que invertim en biomassa en general entre l'enllumenat públic i el que és els edificis públics. Què fem des de la Diputació de Girona? Des de la Diputació de Girona tenim un programa que en diem Bienergy, i aquest programa és un dels líders que tenim a nivell, ja no diguem estatal, perquè hem participat en molts llocs i l'hem explicat arreu, sinó que també, doncs, ens ha pogut portar, doncs, i hem pogut anar fins i tot per Europa a explicar-ho, i també, doncs, hi ha hagut gent que ens han dit que era un programa molt atractiu i que estava molt i molt bé. Què fa aquest programa? Aquest programa dona suport tècnic i jurídic als municipis gironins per la instal·lació de calderes de biomassa i la creació de xarxes de calor, fem estudis de viabilitat, redacció de projectes executius, redacció de plecs i de clàusules tècniques i administratives. I també donem suport tècnic i jurídic per la contractació de la gestió energètica integral de l'enllumenat públic municipal a través de contractes amb MESE, que són les microempreses de serveis energètics. El suport econòmic als municipis el fem a través de la campanya del Pla de l'Acció i els subvencionem amb accions planificades als PAEs. Aquestes petites inversions d'eficiència energètica en edificis i instal·lacions municipals, també instal·lacions de plaques solars fotovoltaiques per consum, adquisició de vehicles elèctrics, instal·lació de punts de recàrrega ràpida i semiràpida, i també, doncs, com no, donem suport econòmic als municipis a través de la campanya de calderes de biomassa. Que en curs, la diagnosi de l'estat de totes les energies renovables a les comarques gironines han sigut amb accions innovadores per incloure els informes del següent dels PAEs. Quins són els objectius de Bienergy? Bueno, perdoneu, com he passat aquí. No. Sí. Espera un segon. Sí. Quins són els objectius de Bienergy?
Els objectius de Bioenergy són els nous esquemes de finançament, l'agrupament d'inversions municipals per facilitar contractes, la compra agregada per realitzar inversions d'energies sostenibles, l'assessorament amb contractes municipals a través de noves fórmules d'inversió, fer el seguiment de les inversions i també, doncs, com no, formar pimes del personal de l'administració local. A més, doncs, també fem comunicació i disseminació dels resultats. Després també tenim una web on podem consultar tots el que són els projectes i tots els... Bàsicament sí, són tots els projectes que fem des de la Diputació, on la gent hi pot consultar i pot entrar-hi tranquil·lament. I el que és l'assistència tècnica, que va basada molt en el pla de serveis, doncs pel que fa aquest any, donem, bueno, aquest any i dins del projecte hi ha una assistència tècnica gratuïta, on s'hi han acollit 67 municipis que han sol·licitat el pla d'inversió durant el 2016. Ara, és que em costava de canviar. Durant el 2016, doncs, s'hi van acollir 67 municipis, com he dit abans, i 81 municipis han sol·licitat el pla de serveis durant el 2017. L'assistència és gratuïta i en energia sostenible, i tenim 5 grups que són l'enllumenat públic, els edificis públics, les xarxes de calor amb biomassa forestal i sostenible, l'assessorament jurídic i tècnic i també, doncs, com no, la producció. I ara passaríem, doncs, al pla de calderes de biomassa, que com ha dit en Ferran abans, doncs, a Girona apostem bastant per biomassa, poder, doncs, pel territori, el que hem dit abans de l'Empordà, dels molins, aquestes coses, doncs nosaltres hem cregut més, doncs, per l'energia de la biomassa, no? Llavors, el pla de calderes de biomassa que nosaltres hem apostat i les línies de treball que tenim, doncs, per la promoció de biomassa forestal local, bé, són 4 línies. Actualment, doncs, la línia 1 és la planificació estratègica territorial. La línia 2 seria el foment de la instal·lació de calderes de biomassa i xarxes de calor, és a dir, el pla de calderes. Després, la línia 3 seria el suport a la producció i consum responsable de la biomassa, tant forestal, local, certificada i de qualitat. I la línia 4 seria la difusió d'experiències i coneixements per la promoció de l'ús de la biomassa forestal. El pla de calderes de la Diputació de Girona, actualment, el seu estat potencial i de les instal·lacions municipals de biomassa forestal a les comarques gironines, veiem, doncs, que les subvencions pels anys 2014 fins al 2017, les que hi va haver-hi, el 2014 es van donar 967.103 euros, el 2015 vam arribar fins a 919.851, el 2016... per temes de pressupost vam anar baixant una mica, van ser 370.000, i el 2017 van ser 330.000. Llavors també, doncs, m'agradaria comentar que les calderes de biomassa i xarxes de calor subvencionades per la Diputació de Girona fins avui, els resultats que tenim, els resultats són els següents: portem 2.059.000 euros subvencionats, i 7.027.000 euros d'inversió en el territori. De tot això, 45 calderes instal·lades, podem dir que s'han instal·lat ja, 18 amb llocs de treball generats, o sigui, s'han generat, perdó, 18 llocs de treball, i la mobilització quant a l'estella, doncs, hem mogut 17.510 metres cúbics d'estella, procedent, doncs, de la gestió forestal sostenible. I amb això també, doncs, hem reduït el risc d'incendis de 6.738 hectàrees, que no són poques, sinó que també, doncs, creiem que hem d'anar renovant, hem d'anar tallant, hem d'anar fent el cercle per poder, doncs, tenir els boscos cada dia millor i cada dia més bon estat. A nivell europeu, a nivell de FEDER,
costa, sí. Ara ja hi soc. A nivell de FEDER, que són les ajudes europees, hem subvencionat 92 milions d'euros de subvencions per calderes, 4.460.000 euros d'inversió en el territori, són 22 noves instal·lacions entre les anualitats 2018 i 2020. I ara m'agradaria explicar el que és per una gestió forestal i sostenible, el que fa doncs, que no només les calderes que no només subvencionem calderes, sinó que donem suport per la producció local de l'Estella. És a dir, des de lo que és la Diputació, doncs vetllem perquè es faci tot el cercle, i tot el cercle doncs consta de l'aprofitament forestal, de la trituració, també consta doncs del control bàsic de qualitat, de l'assecament natural del producte, també doncs de la reducció d'humitat que se li dona, i després doncs ja passem amb diferents moments del que és es fa la crema, no? Es passa doncs per la sonda, després també doncs tenim la vàlvula de seguretat i fins i tot doncs al final doncs que hi ha la conducció de l'Estella, no? És tot un procés que fem i és el que volem i el que diguem sempre des de la Diputació, que ens agrada doncs des de cuidar els arbres i saber el que plantem fins al seu talament, el que la guardem i el que passa doncs per la caldera. I ja quasi bé per acabar, doncs m'agradaria fer un esment al pla de serveis, doncs que la biomassa forestal local procedent de la gestió forestal sostenible, el pla de serveis què dona? El pla de serveis dona assistència tècnica per la producció, consum de biomassa procedent de la gestió forestal sostenible en l'àmbit local, i el que dèiem, no? Què fem? Fem una planificació territorial amb una producció i subministrament en el local, que són els coberts per l'Estella, i també doncs fem una programació de lo que és la demanda local. La demanda local l'anem programant. I com a potencials de futur, m'agradaria doncs dir que bé, ja ho hem fet l'encàrrec amb el clúster per veure si hi ha més potencial per instal·lar doncs calderes en equipaments públics, i l'avaluació tècnica del consum i ubicació doncs d'aquests equipaments són 2.919 equipaments, que no són pocs, creiem que estan molt i molt bé, i d'aquests 2.919 equipaments, els resultats que tenim serien 551 que superen els 40.000 kWh de consum tèrmic, d'aquestes 223, 100.000 kWh de consum tèrmic també, i els centres educatius són la família d'equipaments amb el més potencial per implantar la biomassa. Creiem bàsicament que els centres educatius és on millor s'escau tenir les calderes de biomassa, perquè els aprofiten i són moltes hores que conviuen i donen un escalfor i donen una qualitat doncs d'estada bona pels centres educatius. I bé, des d'aquí doncs només desitjo molt d'èxits en el congrés i espero que puguem mantenir doncs durant molts anys aquest congrés. Gràcies per haver-nos convidat i moltes gràcies a vostès per haver-nos escoltat. Gràcies. Seguint amb el que ha estat la tònica aquesta primera, si hi hagués alguna pregunta que fos una consulta sobre la presentació, doncs si no la hi ha, donarem pas al senyor Puig, que ha dit que ens faria la seva presentació des del faristol. Quan em van demanar que vingués a explicar el projecte Viure de l'Aire, em van dir, posi un títol. I se'm va ocórrer dir que és un exemple d'una cosa que en aquest país no sol passar, almenys amb l'energia, que és d'una apropiació social col·lectiva d'una tecnologia que de forma individual difícilment ens la podem apropiar i col·lectivament sí. A veure, això, aquí. Vale. Abans d'entrar pròpiament a presentar el projecte, vull fer un parell de consideracions amb el tema
General de l'Energia. Vivim en una societat on el sistema dominant ens imposa que l'energia sigui un recurs, una mercaderia que comprem i venem, vol dir que si no tens calés no hi tens accés. Ens etiqueta a les persones com consumidores, és a dir, ja no som persones, sinó que som unes coses que en diuen consumidors. I, a més, el sistema que tenen muntat és un sistema basat en la tecnologia i la tecnocràcia, és a dir, uns quants s'atribueixen el poder de decidir per sobre de tots. I el que no ens n'adonem és que utilitzant aquest llenguatge estem contribuint a reproduir el sistema fòssil nuclear que hem heretat del segle passat. Tractant-nos de consumidors, tractant l'energia com la tractem, doncs estem contribuint a reproduir aquest mateix sistema. I si el que volem és canviar aquest sistema, el primer que hem de fer és canviar el llenguatge, perquè totes les revolucions han començat amb un canvi de llenguatge. O canviem el llenguatge o no canviarem mai el sistema energètic dominant. I per què hem de canviar de llenguatge? Bàsicament per resistir un sistema que és injust, contaminant, brut i moltes coses més. Per deslegitimitzar-lo als ulls de la població, que la població té una visió molt reduccionista de que l'energia ja hi ha empreses que se'n cuiden, per tant no és responsabilitat meva. I en tercer lloc, per crear cultura energètica davant de la incultura energètica dominant. Ens han fet analfabets energètics i per tant hem de crear aquesta nova cultura. I d'això es tracta. Perquè el sistema desitjable que voldríem és un sistema que l'energia deixés de ser una mercaderia i fos considerada un bé comú, amb el qual tots, pel fet de néixer en aquest planeta, hi tenim accés, que les persones deixem de ser consumidores i passem a ser aprofitadores d'energia, que és el que termodinàmicament estem fent, perquè l'energia no es crea ni es destrueix, simplement es transforma. Per tant, som aprofitadors d'energia, no som consumidors d'energia, ni ho serem mai. Serem, en tot cas, consumidors de petroli, o de carbó, o de gas, però això no és energia. Només és energia en el moment que ho cremem i ho fem desaparèixer. Per tant, i a més, el sistema energètic el volem democràtic, és a dir, que la societat tingui el poder de decisió. Aquí ho teniu resumit, el sistema dominant, que és un recurs, només hi tens accés si tens calés, ets consumidor, està centralitzat i brut, i domina una minoria. I el que volem és que sigui un bé comú, que estigui garantitzat, que siguis productor i usuari, que sigui distribuïda i neta i que sigui la societat qui decideixi. Perquè exemples, des de que som en aquest planeta, en tenim molts d'apropiació social de les tecnologies. Ens hem apropiat dels vehicles per moure'ns, ens hem apropiat dels sistemes dels ordinadors i telefonia mòbil, ho fem servir en la nostra vida quotidiana, fins i tot a l'agricultura, ens hem apropiat de tecnologia per fer les tasques agrícoles, però fixeu-vos que en el sistema elèctric, des de fa més de 100 anys, estem encadenats a un sistema que per un cantó cremen coses per produir calor i transformar-la en electricitat amb eficiències misèrrimes i alhora es transporta aquesta electricitat a través de cables. Això és el mateix que va fer l'Edison a Pearl Street, a Nova York, fa més de 100 anys. Una central tèrmica, uns fils, unes canonades, uns cables de conducció i en els soterranis una colla de correles carregant les calderes amb carbó a pala, pala darrere pala. Aquest mateix sistema és el que avui tenim dominant el sistema elèctric. Exactament igual, no ha evolucionat en absolut. Quan podríem tenir això? Tothom funcionant amb energia solar a casa seva, tèrmica i fotovoltaica, i fins i tot ho podríem fer amb eòlica, perquè d'exemples en tenim. A Dinamarca, als anys 70, el naixent moviment antinuclear va fer néixer una indústria eòlica, que és la que avui domina el panorama energètic del món. I va ser fruit d'un moviment popular, no va ser fruit ni de centres de recerca, simplement de moviment popular.
I un exemple emblemàtic va ser el molí de Twin. Les escoles Twin, l'any 75, patien molt les conseqüències de la primera crisi del petroli perquè es calefaccionaven cremant gasoil, tenien uns pressupostos enormes, i van dir com podem resoldre aquest tema. I van decidir muntar el molí de vent més gran durant molts anys que ha existit en aquest planeta i encara funciona avui. Va ser autoconstruït amb materials de recuperació, bàsicament. Aquí el teniu. A la base tenia un dipòsit enorme d'aigua que escalfava amb les resistències. El van repintar fa uns pocs anys i aquí el teniu funcionant encara avui. Mentre aquesta gent feien això, la NASA, Boeing i la institució aeroespacial alemana fracassaven en posar en marxa molins de vent d'aquestes dimensions. I avui a Dinamarca podem veure la plegada d'energia distribuïda. Aquí teniu totes les plantes de generació i molins de vent que hi ha a Dinamarca. Milers. I són els que han desenvolupat més el concepte de democràcia energètica. Aquest pamflet el podeu descarregar de la pàgina web, on ho plantegen molt cruament. Davant d'un promotor que vingui a desenvolupar eòlica, tenim dues opcions. La de la dreta, que és a dir, que ocupa tot el territori i acaba fent marxar la gent, o la de l'esquerra, que és parlant amb ell i participant-hi. Aquestes dues opcions. Un exemple d'aquesta experiència és aquest poblet, a la punta septentrional de Jutlàndia, on tota la població i les seves institucions, les cambres de comerç, els sindicats de pescadors i les indústries, es van posar d'acord per finançar aquestes tres màquines. Són propietat local i proveeixen de recursos al municipi per poder desenvolupar moltíssimes altres coses. Dinamarca va seguir l'exemple de Dinamarca, i avui dia Alemanya és considerada la meca dels projectes comunitaris, bé siguin eòlics, siguin solars o siguin de biomassa. I justament per fer això va néixer Viure de l'Aire del Cel, per fer exactament el que s'està fent a altres indrets. És a dir, que no hem inventat res, simplement ens hem posat a copiar el que es feia a altres indrets per aplicar-ho a casa nostra. L'idea va néixer quan ens vam trobar una colla de pioners en aquella època per celebrar els 25 anys de la primera màquina que es va posar a rodar moderna, eòlica, connectada a la xarxa. I vam dir què podríem fer 25 anys després, donat que 25 anys abans no hi havia tecnologia i vam fer possible que no existís, què podríem fer per aportar, donada que ja existeix tecnologia. I justament va sortir el projecte Viure l'Aire del Cel. Vam dir, promovem un aerogenerador gran que sigui propietat col·lectiva de la gent que hi participi. Això va ser divulgat pel Barcelona Grup d'Energia Local des de l'any 2009 a través de la seva web i va ser curiós perquè només d'anunciar el projecte vam rebre com una cinquantena de correus de gent d'arreu que volia participar-hi. I no hi havia ni projecte, no hi havia ni emplaçament, no hi havia res de res. Això ens va obligar a crear una petita estructura simplement per fer tots els tràmits i per promoure el projecte. Buscar un emplaçament, encarregar-lo, encarregar el projecte, la redacció, buscar que els propietaris estiguessin d'acord i la població local també, escollir el model d'aerogenerador i anar tirant endavant. Això ho vam fer-ho i vam també decidir aprofitar el sistema que ja s'havia fet servir en la central solar que hi ha encara funcionant al Mercat del Carmel, a la Teulada, que és la figura de comptes participatius. És a dir, una entitat per fer un projecte demana finançació a la ciutadania a través d'un contracte en què tu firmes que aportaràs tants diners i a canvi rebràs una certa remuneració. L'objectiu del projecte era instal·lar un aerogenerador, podríem dir de propietat compartida, que permet fer electricitat neta i renovable
i practicar una cosa que no és massa habitual, és a dir, la solidaritat entre les zones urbanes i les zones rurals, perquè normalment les zones urbanes no disposen de vent, i si en disposen no tenen espai per posar-ne, en canvi les zones rurals en tenen. El que es tracta és de vehicular diners de les zones urbanes cap a les zones rurals per promoure projectes d'aquest tipus. L'objectiu addicional és que la gent que hi participés pogués dir obertament que ha injectat en la xarxa tants quilowatts hora, bé siguin elèctrics, bé siguin tèrmics o siguin motrius, equivalents als que fa servir en la seva vida quotidiana, amb la qual pot dir que s'ha lliurat de les emissions. És a dir, tu injectes a la xarxa en un lloc tants quilowatts hora com els que tu xupes de la xarxa. El cost d'instal·lació com es cobreix? Evidentment, aquestes màquines valen diners, valen alguns milions d'euros, cosa que individualment cap de nosaltres probablement hi tingui accés, ni individualment ni que te'ls deixi al banc. Per tant, l'única manera d'abordar projectes d'aquesta magnitud és fer-ho de forma col·lectiva. Vam buscar un emplaçament i el vam trobar a Pujalt. Buscàvem un emplaçament que minimitzés els costos inicials de desenvolupament del projecte, perquè per desenvolupar un projecte d'aquests has de buscar un lloc que faci vent. Per buscar un lloc que vagi vent, si no hi ha mesures, malament rai, hauràs de posar aparells de mesura. I posar aparells de mesura durant 3 o 4 anys et pot costar la friolera de 50.000 euros. Llavors, per evitar aquests costos, vam buscar un emplaçament que ja disposéssim de mesures, que hi hagués una línia de distribució de mitja tensió a la vora, la vam trobar a menys de mig quilòmetre, i, a més, que hi hagués accés, és a dir, no s'haguessin d'obrir camins nous per accedir a l'emplaçament. Ho vam trobar aquí a Pujalt, a dins del terme municipal de Pujalt, és aquest emplaçament d'aquí, cap a la dreta, cap allà al costat d'aquell roure que veieu allà, és aquí al costat d'aquest roure, l'emplaçament buscat, com podeu veure en la zona ja hi ha eòliques funcionant, de parts que van promoure industrials de la contrada, i aquí podeu veure el plano que ens va fer Endesa per negociar la connexió, veieu que hi ha una línia, que és aquesta que passa per aquí, llavors havíem posat el molí una mica més amunt, però Endesa ens obligava a desviar tota aquesta línia, tot aquest tros d'aquí, amb la qual cosa ens encaria molt el projecte. Llavors vam decidir desplaçar uns metres més avall la instal·lació, de forma que l'àrea d'exclusió, que no és l'àrea de les pales, sinó uns metres més que la normativa preveu, perquè si cau el molí doncs no s'emporti la xarxa, per dir-ho d'alguna manera, i d'aquesta manera vam poder minimitzar els costos, vol dir que la connexió és purament aquest tros d'aquí. Aquí teniu l'emplaçament, podeu veure que originalment afectava només dues parcel·les, en la realitat n'afectem dues i una mica més la parcel·la de baix. La màquina que hem triat, amb la història de la màquina també és molt divertit veure l'evolució. Quan vam començar aquest projecte, el 2009, vam triar una màquina ecotècnia de 1.670 kW. Quan vam començar els tràmits, aquesta màquina ja no es fabricava, el 2012. Vam tenir que triar-ne una nova, ja no era ecotècnia, era Alstom. Amb la qual vam triar l'Eco 122, 122 metres de diàmetre, 2,7 megawatts de potència. I vam iniciar els tràmits amb tot això. Però a l'hora que vam anar, quan vam tenir els permisos, vam anar a Alstom, ja no era Alstom, era General Electric, i General Electric ens va dir que havia descatalogat tota la tecnologia desenvolupada a Barcelona, només es quedava amb la d'offshore, i que havíem de triar màquines General Electric. Li van dir que no gràcies, que moltes gràcies, però que nosaltres no compràvem màquines a fabricants que feien reactors nuclears. Vam triar una màquina Enercon, és alemana, és un fabricant amb molta reputació a Alemanya, sobretot perquè dissenya unes màquines molt especials que explicarem. Quan vam iniciar aquest projecte ja vam parlar amb ells, però no tenien màquines de classe 3, és a dir, per vents mitjans baixos, que és la zona on estem nosaltres, però quan vam tenir les autoritzacions ja en tenien. Llavors vam triar una de les seves màquines, que és 2,35 megawatts de potència, 103 metres de diàmetre, dalt d'una torre de 85 metres. Aquí teniu la corba del coeficient de potència, podeu veure que el màxim rendiment el té vents baixos,
Aquí tenim la corba de potència desenvolupada en funció del vent i aquí la distribució de velocitats de vent. Tot plegat fa que puguem produir més de 5 milions de quilowatts-hora a l'any. És l'estimació. Veurem ara la pràctica que l'engeguem, si es compleixen les estimacions o no. És aquesta màquina que veieu aquí. Una de les característiques importants és que no té multiplicador. Vol dir que el generador és un generador multipolar que gira a la mateixa velocitat que el rotor, amb la qual cosa genera electricitat a baixes revolucions. El gran avantatge que tenen aquestes màquines és que evitem molts manteniments i avaries del que són els multiplicadors, que és un enginy mecànic que pot presentar problemes a base d'utilitzar-lo molt temps. Aquest és el contracte que vàrem firmar ara fa un any, i ara fa just un any, és tot aquest patracol amb Enercon. I aquí ja vam començar les obres al setembre, fent la base per poder fer el formigonat dels fonaments. Aquí teniu l'estructura del sòl i la fundària que vam fer del formigonat. Aquest és tota la ferralla que s'hi va haver de posar. I aquí teniu la ferralla posada el dia que carregaven el formigó. Llavors això queda completament tapat i només en surt aquesta base, que és on es ferra la part de la torre, la part inferior de la torre. Aquí teniu el muntatge de la torre amb tota l'electrònica de potència que hi ha dintre. I aquí com entren tots els components de la torre. I un dia que es va fer una visita amb un grup de persones que participen al projecte, es va fer una primera visita a les obres, aquí podeu veure la llargada d'una pala, són 50 metres. I aquí el muntatge i posteriorment l'aixecament de les tres pales fins a engalzar-les amb el generador. I aquí el teniu ja acabat, està instal·lat des d'abans de Nadal i estem amb tots els tràmits burocràtics entre Endesa i Red Elèctrica Espanyola i la Direcció General d'Energia per poder-lo posar en funcionament. Aquesta és la càmera que tenim instal·lada, que es pot veure, es pot accedir a través de la pàgina web. I aquí, passat Nadal, quan en van venir els d'Endesa, Endesa també és curiós perquè et fan pagar el projecte per adelantat. Feia dos anys que el teníem pagat i es van presentar quan ja havia el molí posat. El cost de la connexió per aquesta misèria és més de 100.000 euros, perquè veieu l'abús de poder que fan aquestes empreses per poder connectar. I aquí hi ha la torre nova que van posar amb els cables que baixen cap a l'aerogenerador per poder connectar. En aquests moments està perfectament connectat, però Endesa encara ens ha donat atenció a la part nostra, entén a la part seva, però la part nostra no, perquè depèn d'un paper de Red Elèctrica. El cost del projecte total és una mica superior a 3 milions d'euros i les opcions per participació, doncs hi pot participar qualsevol persona, qualsevol família o qualsevol entitat sense ànim de lucre o petites empreses que vulguin contribuir a el que nosaltres diem la democratització de l'energia, és a dir, a l'apropiació social d'aquesta tecnologia. Doncs com es participa? Doncs aportant una quantitat de diners que nosaltres a la pàgina web ho hem exemplificat amb tres opcions per cobrir les necessitats d'electricitat que cadascú té, per cobrir les necessitats d'electricitat i combustible, de gas i calefacció, i per cobrir les necessitats d'electricitat, combustible i carburants per moure'ns. Per exemple, una família que tingui unes necessitats anuals d'uns 20.000 kWh a any, amb electricitat 3.000, amb combustible 7.000, amb carburants 10.000, que són uns 10.000 km any de cotxe, la inversió recomanada seria aquesta. Si només volessis cobrir l'electricitat seria 1.500 euros, els combustibles, que és més, que és el doble, i carburants encara més, en total, invertint 10.000 euros, en aquesta màquina podràs dir que durant 25 anys aquesta màquina genera l'equivalent a l'energia que fa servir a la teva vida quotidiana. L'estat actual, doncs ja us he dit que vam iniciar
el projecte del 2011, de la part de redacció, vam entrar a l'Oficina de Gestió Empresarial al març del 2012, el 2016 ens van donar els projectes, ens van autoritzar, a la tardor es va començar amb l'execució i a la tardor del 2017 amb l'instal·lació. I estem actualment a punt de funcionar, esperant que la burocràcia del país doncs, ens doni papers. Aquestes són les entitats que de bon principi es van adherint al projecte per ajudar a divulgar-lo. En aquests moments, a part de les persones i famílies, que som 434 participants, i n'hi ha uns 25 que són entitats sense ànim de lucre o petites empreses que també participen. És a dir, això és un exemple que volem perquè l'eòlica del futur a Catalunya hi participi la gent, apropiant-se-la. Aquest és un acte que es va fer l'any 2012 quan vam llançar el projecte al Parc de la Ciutadella en ocasió de la Fira per la Terra. És a dir, volem contribuir a la democratització de l'energia, a la independència energètica del país i a la reducció d'emissions de CO2. És a dir, fer una cosa que és habitual a molts altres indrets del món, és a dir, veure paisatges com aquests, però que la gent n'estigui contenta. Perquè a Alemanya, potser no sabeu, però de l'eòlica instal·lada, gairebé la meitat està en propietat, està en mans de la ciutadania. És a dir, hi ha milions, més d'un milió d'instal·lacions entre eòliques i solars, propietat de la gent. És a dir, 35 gigawatts, 35.000 megawatts, l'equivalent a 35 nuclears en mans de la gent. I aquí veieu l'evolució de les cooperatives energètiques a Alemanya, des de pràcticament inexistents a començaments del 2000, en aquests moments han superat el miler de cooperatives ciutadanes de producció d'energia, bé sigui eòlica, bé sigui solar, bé sigui biomassa. I la competició que hi ha a Alemanya en aquests moments és veure quin territori arriba abans al 100% renovable. No només elèctric, elèctric, tèrmic i de motricitat. Fins i tot fan un congrés anual, hi ha una associació que han creat, i fan un congrés anual per intercanviar experiències entre territoris. És a dir, volem donar el poder a la gent en el camp de l'energia i per participar-hi, a la qual us invito a tots a participar-hi en aquesta experiència pionera, heu d'anar a la pàgina web, llegir el contingut, inscriure's, fer l'aportació que es decideixi i rebreu el contracte amb el qual podreu dir que heu contribuït a aquesta experiència pionera a casa nostra. L'objectiu econòmic que ens pretenem no és enriquir-nos, perquè amb les condicions actuals de la regulació eòlica fa molt difícil poder tenir beneficis elevats, com sap molt bé el Jaume, i ho sap molt bé la indústria eòlica, però sí que el que pretenem és que la gent que hi posi diners els recuperi amb un petit marge de benefici. I si millora les condicions reguladores, doncs probablement sigui millor. Esperem que aquestes condicions doncs, millorin. Aquesta és la pàgina web que vam iniciar el projecte i aquesta és la pàgina web que tenim ara en aquests moments per tothom que vulgui estar interessat, està explicat. Tot el que us he resumit aquí està explicat en la pàgina web. I moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta... Sí, hi ha una pregunta... Ja se'm sent. L'apartat de comunicació a la societat deu haver fet alguna cosa que, molt més potent que el congrés que fem aquí amb molta il·lusió el sent que som aquí, però és que necessitem, no vull allargar més, crec que s'ha entès. Sí, evidentment a Alemanya les circumstàncies són diferents de les d'aquí, entre altres coses perquè hi ha hagut durant molts anys unes polítiques que afavorien obertament que la gent invertís això amb rendibilitats raonables, no amb les minces rendibilitats que pots tenir ara aquí. Llavors això també fa que la gent a zones rurals es preocupi
per generar economia local, amb la qual cosa inverteixen igual que podrien invertir en altres indústries. Llavors, a Alemanya és diferent la situació, tot i que els últims anys està canviant i els projectes comunitaris es queixen, perquè també han implementat el de les subhastes, amb la qual cosa posen dificultats. El que passa que també a Alemanya tenen un pacte polític de caminar obertament, abandonar les tèrmiques i nuclears cap a l'entorn del 2040-2050 i políticament, maniquimani, van continuant aquest camí. Aquí el camí que tenim, almenys el govern central, és justament, vam anar un temps cap aquí i després hem tornat cap aquí. Llavors, amb aquests marcs reguladors és molt difícil que la gent... L'objectiu bàsic que nosaltres pretenem demostrar és que, tot i les condicions desfavorables que hi ha vigents a l'estat espanyol, es pot fer col·lectivament. Llavors, el que pretenem amb això és que sigui l'exemple que es reprodueixi en molts altres llocs. És a dir, es poden mobilitzar recursos per abordar projectes milionaris. El que es tracta és de voler-ho fer, perquè si no ho fem nosaltres, ho faran altres. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies. De tota manera, jo li acabaré preguntant si això es pot visitar. Jo m'he quedat amb les ganes d'enfilar-me a dalt de la torre. Home, esclar que es pot visitar, i ara com faci una mica més de bon temps, perquè ara fot un fred que pela allà dalt, i és a 700 metres, i ahir mateix va tornar a nevar, per fer una festa de celebració, esperem que faci una mica més de bon temps i farem una gran festa de celebració. Doncs arribarà el maig i anirem. Ho ha dit públicament i ha quedat enregistrat, per tant, no te'n podràs escapar. Molt bé, moltes gràcies. Donem... Sí, sí, molt bé. Donem pas al que serà la darrera intervenció d'aquesta sessió del matí, a mans del senyor Josep Centelles i Portella, enginyer industrial. Endavant. Sí, hola. Després de l'alt nivell de totes les intervencions que hi ha hagut, a mi em fa una mica de por que no sé si arribaré al nivell, sobretot l'última, gràcies Pep Puig. Gràcies per haver-me convidat, Quim i Núria, i gràcies als que esteu aquí i m'escolteu. Però també de donar gràcies a la primera cosa que m'ha sorprès molt positivament. He tingut el plaer de tornar a veure el professor Santiago Riera Tubols, que va ser professor meu a l'Escola d'Enginyers i que després l'he seguit en les seves publicacions d'història, perquè jo soc molt aficionat a la història i ell, la història de la tecnologia té bones publicacions. De la gent que m'ha precedit he de citar forçosament a la Dolors Clavell, no sé si encara hi és, perquè jo sense ser jurista, ara està molt de moda aquesta expressió, tothom diu, jo no sóc jurista però quan se sent la ràdio, sense ser jurista aquí vinc a parlar de lleis, de la llei del territori. I sobretot he d'agrair l'exposició tan clara i tan diàfana d'en Jaume Morrón sobre l'ocupació del territori. Llavors, la meva col·laboració, el títol és Com gestionar el sòl destinat a captar energia. Això es pot bellugar? Sí, ja ho has passat endavant. Així, bueno, no cal que ho apaguis, no, perquè és que només serà una mica per decoració. El títol de la meva comunicació és Com gestionar el sòl destinat a captar energia. La nova llei del territori i la transició energètica. En realitat, jo el que us faré ara breument en aquests minuts és un petit spot publicitari o unes petites notes per generar-vos les ganes d'anar a la web i despenjar-ho perquè hi ha un document que és de 4 pàgines, que és molt breu, que explica el que pretenc explicar ara, i un annex de 16 pàgines que són les al·legacions que jo vaig presentar a l'avantprojecte de llei de territori el juliol passat. Mireu, el punt de partida ja me l'ha posat en Jaume Morrón, el territori s'ha d'ocupar, ara estem ocupant territoris de fora i si volem ser sostenibles i volem ser el màxim d'autosuficients i si volem tenir sobirania fins allà on es pugui energètica, doncs hem de canviar de model, tots ja en som conscients, i això implica
no és solament un problema tecnològic, és un problema també financer, és un problema i un problema territorial. És a dir, ara no ocupem pràcticament territori, només les línies d'alta tensió, les subestacions i les centrals nuclears i les centrals, és relativament molt poc el territori que s'ocupa, però amb un model del 100% renovable, els estudis amb la tecnologia que tenim ara ens diuen que ocuparem bastant territori. Jo parteixo, i aquesta no és una dada ara important, dels càlculs que ha fet el meu company i amic Eduard Forró, i no li dono la responsabilitat a ell, sinó que els assimilo jo, de que l'ocupació del territori haurà de ser bastant important. En principi, una avaluació ràpida és que unes 8.000 hectàrees seran de captació distribuïda a quilòmetre zero, és a dir, ocupant sòls que ja estan ocupats per una altra cosa, és a dir, teulades, cobrint canals, vorals d'autopistes, superfícies, sostres, superfícies residuals, etc. Això seria el que jo anomeno captació d'energia a quilòmetre zero, inclou la mini eòlica. Però, a més d'això, resulta que necessitarem, amb números rodons, unes altres 62.000 hectàrees per captar energia, sigui vent, sigui sol, sigui geotèrmia, a quilòmetre 100, és a dir, a una certa distància, que són les imatges que jo us he posat aquí només de fotovoltaiques perquè en Jaume ja ens ha posat les eòliques. Torno aquí, deixaré només com a decoració aquest quadre perquè si us arriba a la vista són les dades que ens ha donat en el mapa en Jaume passades amb una taula per veure que hi ha moltes regions d'Europa que tenen una utilització molt més intensiva, que l'han posat al territori i que a més són feliços i que a més no han destruït la natura ni han fet cap desastre. Va, anem al gra. Ocupar territori, si hem d'ocupar un 2% de la superfície de Catalunya, que és molt, però és factible, vol dir que haurem d'utilitzar propietats privades del sòl. I quan surt la propietat privada, grinyola tot, és un concepte sagrat. I perquè aquí som tot Occident, som fills del dret romà, que hi havia allò de ius utendi i abutendi, que traduït seria el dret a usar i abusar de la propietat. Però sempre al costat d'aquest principi hi ha fins on ho permetin les lleis. I fins on ho permetin les lleis, a Catalunya i a Europa, tota, les lleis que limiten l'ús de la propietat privada del sòl bàsicament són les d'urbanisme, les de planejament territorial i les de paisatge, que són els tres paquets de règims jurídics que tenim a Catalunya. Hi ha altres lleis que també ens limiten o poden condicionar l'ús del sòl, que són sectorials, la de mineria, la d'energia, la forestal, etc. Però les principals són, repeteixo, la d'urbanisme, la llei de planejament territorial, les lleis de planejament territorial i la llei de paisatge. Bé, ens trobem amb una situació a Catalunya que tenim tres règims jurídics encara avui vigents que són, permeteu-m'ho, l'expressió, una casa de barret sense mestressa. El sol fet de tenir tres règims jurídics són ganes de complicar la cosa. Des de fa molt temps, la Direcció General de Política Territorial té estudis per fer una unificació d'aquests tres règims jurídics i plantejar-ho, no solament fondre'ls amb un sol règim jurídic, amb un sol cos legislatiu, per donar-los coherència, sinó també modernitzar-los i posar-los al dia. Per preparar aquest avantprojecte de llei, des de l'any 2013 hi ha hagut uns processos participatius impressionants, importantíssims. Hi ha hagut més de 30 taules de participació amb centenars de persones. Em sembla que hi ha hagut més de 300 especialistes que van participar
en els processos de debat previs, mitjans i mig finals per elaborar l'avantprojecte de llei del territori. Aquest avantprojecte es va presentar el juliol passat i es va obrir un termini d'exposició al públic. I llavors vam tenir coneixement, i a part de tenir el coneixement de l'avantprojecte, hi ha accés a la pàgina web de la Direcció General de Política Territorial a tots els debats i els resums i les actes de tots aquests. Hi ha 600 pàgines en PDF de tots els debats que van fer urbanistes, arquitectes, economistes, advocats, paisatgistes, mediambientalistes, preservacionistes, tots els istes que us podeu imaginar en el món de la planificació territorial, del paisatge i de l'urbanisme. Més de 300 durant 2 o 3 anys, es va allargar una mica la cosa, o que sigui. Els avantatges que tenim en el món digital és que agafes un PDF i poses paraula energia que te la busqui, i et quedes pràcticament a zero. Amb 600 pàgines hi ha només aproximadament 30 vegades que apareix la paraula energia. I quan apareix la paraula energia, la gran majoria de les vegades, 12 d'aquestes 30 està referida a biomassa, perquè és per defensa dels boscos i diu que s'han d'aprofitar. Això no en text legals, en els debats i les preguntes i les qüestions. Amb moltes rehabilitació d'edificis, algunes coses estalvi i eficiència energètica, autogeneració molt poquet i alguna sostenibilitat. No n'hi ha cap que faci referència a la necessitat d'ús extensiu de sòl. Perdó, n'hi ha una i mitja. Una que la va fer en Pep Coromines i la Maria Crouet com a representants del Congrés d'Energia de Catalunya i una altra del Col·legi d'Enginyers de Camins, que fan referència molt genèrica, la més interessant és la del Quim Coromines, a què es necessitarà sol. Bé, 60.000 hectàrees o un 2% del territori, pensem que el territori urbanitzat a Catalunya, el que està antroponitzat, és a dir, que està pavimentat, que ja està edificat, que està urbanitzat, és de l'ordre del 6% del territori. Per tant, vol dir un 2% és una part important. I aquesta part important haurà de fer-se... Esclar, per fer una carretera es fa una expropiació i esdevé sòl públic. Però jo penso que no s'haurà d'expropiar tot el sòl que es necessiti per captar energia. Per tant, s'ha de regular. I llavors, el paquet principal que us volia transmetre és que estem en bombolles i la nostra bombolla, que els que sou aquí i alguns que en falten, és la bombolla dels que estem per les energies renovables, però al costat nostre, i en aquest mateix edifici molts hi participen, hi ha una altra bombolla que són els urbanistes, els planificadors, els arquitectes, i alguns són extremadament progres i tots són a favor de l'economia verda i de la descarbonització i de la sostenibilitat, però no van pensar en absolut en això. Ho dic perquè és molt interessant que també nosaltres... Dic nosaltres, els que sabem alguna cosa d'energia, ens preocupem del món, de les paraules, del llenguatge i dels significats i del món de les lleis, de l'urbanisme. Jo suposo que si els debats aquests que es van fer abans del COP de París es haguessin fet després, ja hagués entrat el tema. Aquests debats són una mica anteriors i van estar paralitzats com un any i, per tant, el panorama no és tan dolent. Però encara causa sorpresa entre urbanistes, planificadors territorials, arquitectes, tot aquest món, juristes dels ajuntaments, etc. Encara causa sorpresa que quan els dius i què, d'on traurem aquest 2% o com es regularà. Passo pàgina, passo punt.
per què volem les lleis? I ara aquí la Dolors m'ho ha avançat i això. Les lleis tenen dues missions, ella ho ha dit, una part és que són pedagògiques, però la llei té dues coses, és prevenir el conflicte i, segona cosa, si el conflicte aflora, resoldre'l. Per tant, necessitem que la llei de territori prevegi aquest conflicte. El conflicte del que és pintat de color vermell i el que és pintat de color groc, el conflicte de si es pot tallar un bosc de ribera per fer un parc solar o si un bosc de matoll es pot realment desfer perquè no serveix per res, o si un conreu de secà, un conreu de secà, a Catalunya, si no hi hagués la política agrària, la subvenció de la política agrària comuna, hi ha gent que diu que no se'n faria cap. Jo, amb alguna publicació que he fet, sóc prudent, m'he assessorat amb pagesos i amb gent que viu i rep aquestes subvencions, i dic, com a mínim, la meitat del secà de Catalunya plegaria. En 12 anys es van abandonar 130.000 hectàrees de sòl conreuable a Catalunya. Això està en el mapa i les referències, els que aneu en el d'això trobareu la referència aquesta i podeu clicar, hi ha un informe del mapa de cobertes del sòl de Catalunya. En 12 anys es van abandonar. D'aquests 130 abandonats, 30.000 se'n van anar, amb números rodons, se'n van anar a urbanitzacions, fer carreteres, polígons, el que sigui, i els altres 100.000 estan ociosos i eren agrícoles, vol dir que no és el capdamunt del Pedraforca, és en sòls que no són de qualitat, agrícoles, per tant, i només ens necessitem 60.000, per tant, d'haver-hi sòls malbaratats, que ara són matolls, matolls, boscos dolents, boscos de baixa... Demà hi haurà un ponent que és en Castelló, en Joan Ignasi Castelló, que ens explicarà coses de boscos, i abans ens has parlat de biomassa, és molt interessant. Per tant, hi ha sòl disponible, però està en mans de propietat privada i s'ha de regular. Val a dir que la bona notícia és que vam presentar a diverses persones, vam presentar, poder la més extensa que jo conegui, al·legacions i comentaris a l'avantprojecte de llei de territori, i l'equip de la Direcció General de Política Territorial, de Direcció General d'Urbanisme, i l'equip que ho havia redactat i l'equip que ho estava explicant, que va estar durant 2 mesos fent actes arreu de Catalunya i per sectorials explicant les noves lleis de territori, i jo penso que va tenir molt bona recepció. Em fa l'efecte, no ho van fer-ho públicament, que van dir, Déu meu, quina cosa que ens havíem oblidat. I llavors sé que s'han posat a treballar i no vol dir que hagin de seguir les al·legacions que jo vaig fer, que les podreu trobar penjades aquí, són 12 pàgines d'al·legacions, algunes de bastant detall i algunes conceptuals, però segur que hi seran. I us suggereixo que quan es torni, quan aquesta llei vagi al Parlament, doncs que tornarà a estar en debat, des del sector de l'energia fem pressió perquè les lleis d'urbanisme, la llei de territori que agruparà urbanisme, paisatge i política territorial, tingui en compte aquest problema per prevenir-ho. I ara no dic si els sòls han de ser d'una manera o d'una altra, però hem de tenir un instrument legal per prevenir el conflicte i per, si aflora el conflicte, haver-hi una forma de solucionar-lo. Perquè el conflicte tant pot ser que falti sòl com que en sobri, perquè en un moment determinat, si és més rentable posar una cosa d'aquestes en el territori, poder va en contra de l'agricultura, que poder no ens interessa. Per tant, s'ha de regular molt bé quins tipus de sòls. A veure, m'agrada més perquè no sigui tan pessimista la pàgina. Bé, acabo. Us faig només una pinzellada del tipus d'esmenes conceptuals que vam presentar a la... sobre la llei de territori. No, només aquest. Bueno, per posar aquest d'aquí. L'altre, segons com, és una mica...
Una, terminologia, i això sóc deixeble d'en Pep Puig. El llenguatge no és neutre, el llenguatge té potència i té càrrega semàntica important. Que utilitzi la llei el concepte de captació energia renovable, no centrals d'energia. Centrals d'energia ja ens diu que central és un punt central, que és una subestació o una planta, ni que sigui. L'altre, que pugui ser qualificada la captació, el concepte de captació d'energia renovable, pugui ser qualificada de sistema d'equipament comunitari. Aquest és un terme legal que utilitza la llei i que si una cosa està qualificada d'aquesta manera, aquells sòls estan regulats d'una determinada manera. Per tant, diu la proposta, l'avantprojecte, diu sistemes d'equipaments comunitaris es definiran per plan, fa una llista, doncs que hi posi per la captació d'energies renovables. Un altre exemple de les esmenes proposades. En medi rural, en medi rústic, la llei té unes coses que, literalment, entre cometes, són actuacions específiques. Doncs, bueno, doncs normalment les actuacions específiques previstes en aquest avantprojecte diu que hauran de pagar una prestació patrimonial, que és com una taxa, que és com una càrrega per evitar malbaratar sòls rurals per activitats que es puguin fer de tipus diferent. Per exemple, imaginem-nos un medi rural que s'ha de fer una gasolinera, que fins ara es feien, jo penso que ja no se n'han de fer més, però per posar-vos un exemple, doncs es pot fer una gasolinera, és una actuació específica i la llei preveu posar-li un gravamen important, posar-li una taxa perquè no s'abusi de fer actuacions específiques. Doncs que les actuacions específiques que siguin de captació d'energia renovable no paguin aquesta prestació patrimonial. Vaig per l'últim. Una de les figures interessants i molt potents que preveu aquesta llei territorial, de llei de territori que engloba els tres sistemes jurídics que he mencionat abans, és una figura de planejament que pot ser d'un territori molt ampli o pot ser de tot Catalunya, que es diu estratègia territorial. I llavors, doncs, també diu, està previst que hi puguin haver-hi estratègies territorials per millorar la residència, estratègies territorials per bona gestió forestal, doncs que hi hagi la possibilitat i es fomenti i es faciliti fer estratègies territorials o de tot el país o de zones específiques orientades a la captació d'energia renovable. I aquesta poder pot ser la més potent. I sembla ser que la Direcció General d'Urbanisme, ja amb el xip nou, està en contacte amb l'ICAEN perquè conjuntament amb l'ICAEN puguin començar a pensar en estratègies territorials de captació d'energies renovables. Però si no ho empenyem, si la comunitat de gent que estem a favor, que estem preocupats, que coneixem el món de l'energia renovable, si no entrem en la bombolla de les lleis de la regulació urbanística i del territori, això no anirà endavant. Jo estic esperançat, però és important i va molt lenta. La legislació va molt lenta. Tenim un antecedent interessant, tenim l'antecedent de la llei de canvi climàtic, que també tenia un esborrany que era molt precari i després de 8 mesos de passar pel Parlament va ser extremadament millorada i moltíssima gent diu que és una molt bona llei i que per això possiblement se l'ha carregat el Tribunal Constitucional. Però bé, hi ha coses que, allò que deien contra la Iglesia hemos topado, doncs contra el Tribunal Constitucional hemos topado d'això. Tinc esperances de que la Direcció General d'Urbanisme, que és la que promou aquesta llei, sigui adapti criteris, els hem d'apretar perquè ho facin i que en la tramitació amb el Parlament es millori i tinguem una llei que eviti conflictes territorials i que si emergeix un conflicte per captar energia renovable i que si emergeix un conflicte amb sòls per captar energia renovable, hi hagi un mètode ràpid de resoldre-la. Moltes gràcies.
Doncs, a veure, sí, però que no volia oblidar-me de dir que l'ESCOT, que és la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, finalment no podia ser-hi en aquesta jornada ni d'avui ni de demà, però que volem organitzar una sessió un dia monogràfica per parlar explícitament del tema d'ordenació del territori relacionada amb la gestió energètica a Catalunya. I el Quim no volia que jo m'oblidés de dir-ho. Sí, és important això, sí, sí, perquè val a dir, i per quan he mencionat aquesta casa, de fet em feia mig referència a l'ESCOT, l'ESCOT no havia caigut amb el 2%. I vam tenir una sessió de treball i de moment la gent queda astorada, però ja veig que reacciona, i jo sé que l'ESCOT està reaccionant també amb aquest tema, però hem de participar, gent nostra d'aquí i sí, gent que sàpiga d'energia i sàpiga d'aquestes coses, Jaume, hem de participar, hem d'anar a fer forat a les reunions i als congressos i a les jornades de l'ESCOT. Sí, el dia que posarem data, que encara no la tenim, us avisarem a tothom, tothom que ens ha donat les seves dades i les tenim, en tant que esteu registrats en aquesta jornada. Si fóssiu socis us rebríeu de primera, però si no us rebreu igualment. Per tant, jo ahí lo dejo. I ara sí, si us plau, una pregunta que hi havia. Un moment. Espera, que ve el micro, així pot quedar enregistrat. Sí, gràcies. Si em feia una pregunta, dic, qui volem que ocupi el nostre territori? Les empreses com fins ara de l'IBEX 35? A veure, ja ho he dit, jo no he dit ni quins sols ni quins ocupants hi han de ser-hi, però en el fons tots desitgem el 100% renovable, vol dir ocupar, i jo apostaria per ocupar l'estil del que ens has posat en Pep Puig i de Dinamarca i d'Alemanya, com a mínim amb un 80%. Després, però la llei segurament ha de permetre tots els tipus d'ocupants, regulars, i uns els pot facilitar, segons com es faci la llei de territori, facilitarà operacions de l'estil de viure de l'aire del cel. Segons com es faigui, pot dificultar. Els lobbies burxaran perquè ho dificultin. Sí, hi ha una pregunta? Simplement dir-vos que sóc arquitecte, estic aquí, i hi ha tot un conjunt d'arquitectes que ens preocupa moltíssim el tema energètic. Vull dir que, i s'hi està treballant des del propi col·legi, també. Sí. Però és un tema que hem de resoldre de forma col·lectiva, sí, perquè el futur és molt preocupant. Vull dir que en aquest sentit, com a arquitecte, m'he sentit directament apel·lada, però molt positivament. Gràcies. Certament el Col·legi d'Arquitectes es va presentar a la llei de territori i els arquitectes estan molt preocupats i molts estan preocupats per l'energia, i en aquesta participació les citacions d'energia era sempre pensant en els edificis, que és el més normal entre els arquitectes, però hi ha un paquet important d'arquitectes que són arquitectes urbanistes, que aquests no havien pensat, ara ja hi comencen a pensar, i a més sé que el vostre degà té molta consciència del tema aquest. I més amb la part que l'implica, que és l'eficiència dels edificis i els edificis de nearly zero, no? Sí. Però també amb la part territorial i urbanística. Sí. I en el planejament és important, és molt important. S'estan fent planejaments municipals, per exemple, en el cas del meu poble, que la nostra aportació serà espai sol per infraestructures energètiques, perquè el POM també ho pugui incorporar. És bàsic, bàsic. Quin municipi és aquest? Llinars del Vallès. Mira, a Dinamarca, fa una pila d'anys, el govern de Copenhague va ordenar a tots els municipis que en els seus plans d'urbanisme fessin reserves d'espai per aprofitaments allà bàsicament de vent, perquè els fa molt vent a moltes zones, sobretot a Jutlàndia, els va obligar. Si em permeteu, jo no sóc arquitecte del tema d'energia, no tinc gaire idea, però fa molts anys, quan es van començar a fer les agendes 21, la meva localitat, jo sóc de Sant Boi de Llobregat, va ser de les primeres que es van afegir a Diferem, bonament el que vam saber fer en aquell moment amb els coneixements, els mitjans i els recursos i la participació ciutadana, que recordo que va ser un moviment important. I me'n recordo que havia un aspecte que era definició de que ha sortit una ponència abans que deia que posem nom a les coses, i quan parlen d'espais manipulats per l'home, com en sentit genèric, sembla que això sigui dolent. Però clar, llavors sortien els pagesos i deien, compte, tota la part de terreny cultivable és espai manipulat per l'home.
Que sigui verd no vol dir que sigui natural. Vale? I els boscos, vull dir, una cosa és l'espai natural que és tal com està, però en el moment que s'ha ordenat ja és un espai manipulat per l'home i això no és dolent. Vull dir, que no ho dic per tu ni per ningú, ho dic perquè de vegades sembla que la definició d'espai manipulat o espai amb, com li diuen, amb intervenció de l'home sigui dolent. Intervenció antròpica. Sí, sí, llavors. Això, la Bruyère tenia una dita molt, molt bona, que era definiu i no disputareu. Vull dir, posem nom a les coses com a sí, petita... La terminologia en la llei és molt important. És molt important. Sí. I per la llei, per la societat, perquè si es vol vincular a la societat, s'han de buscar definicions que siguin incloents, que no facin sentir a ningú que està exclòs del d'això, però bueno, molt bé, molt interessant tot. I anem, a més, a un ritme europeu de que ens sobretemps. Per tant, ens podem permetre una miqueta de... Digues, va, jo volia fer dos comentaris. Com a enginyer industrial, però jo he treballat bastants anys amb el tema solar, Schneider Electric, amb el solar de Decathlon, i allà vam aprendre a treballar molt bé amb els arquitectes junts, és a dir, per sumar el que has dit aquí, perquè realment les competicions que feien universitats a nivell de tot el món en posar edificis amb fotovoltaica principalment, doncs realment hi havia una suma que entre uns i altres molt positiva en aquest aspecte, en el dels edificis. En el tema d'urbanisme també m'ha encantat que diguis això, però ara vull parlar de la qüestió forestal. I la qüestió forestal a Catalunya, sabem tots que, per el que ha explicat abans també en Garrigosa, però tenim terrenys que eren camps més aviat de tipus sec, que per ser no rentables, els propietaris forestals, doncs d'una manera o una altra, els han anat deixant reconvertir o aprofitar en forestal. Què passa? Els forestals tenim pla tècnics de gestió i millora forestal i tenim un problema, la rentabilitat dels nostres boscos. A vegades, una part del bosc, que la que és més sequera, la que costa més cuidar, la que ens agafa els tomicos, els machococos, la que ens agafa per la sequera, perquè no glaça a l'hivern, perquè no plou a l'estiu, aquestes zones no eren de bosc, però és que per deixar una terra sense tenir cap rendiment, millor doncs, es fa 40-50 anys, doncs planto de pins o el que sigui, com sigui. I això els ha passat, per exemple, al Maret, llocs que històricament havien sigut vinyes, havien sigut coses, però que no eren rentables, per tal, doncs, perquè estiguem, posem pins o posem tal. Però aquests pins ara tampoc, el canvi climàtic tampoc els deixa fer ser rentables i al contrari, se'ns fan unes plagues horroroses. Doncs potser, si poguéssim rentabilitzar aquest part de terreny que no és el més adequat per aquestes plantes que estan patint i el millor allà es pogués posar fotovoltaica i això donés un rendiment, podríem, llavors, la zona de bosc bona, millorar-la millor, fent-hi més carreteres, tractant més bé les plantes. És a dir, que una cosa aniria per l'altra i aquesta intervenció tothom hi guanyaria, el territori, els propietaris, i tota la gent de les indústries forestals. I no trencaríem res, l'únic aspecte és el paisatgista, però és que heu pintat unes fotos precioses, si es fa maco és un altre nou paisatge, però veure llocs de sequer amb plantes morint-se o que ve un incendi o tal, això no és maco tampoc. I podríem, amb una mica de rentabilitat, fer el bosc, que és bosc d'això, invertir una mica més en cuidar-lo més bé de la manera que ja en sabem, però ens falten diners. Aquesta energia territorial ens podria ajudar. Bé, molt bé. Després de les primeres intervencions que tenien un caire, aquesta segona part han tingut un caire de tocar molt més de peus a terra al territori, no? Cosa que ha estat molt bé i que em sembla que s'han complementat molt bé entre elles i amb els del matí, no? Per tant, agraeixo molt la vostra participació i penseu que tipus d'intervencions aquestes demà a la tarda doncs esperem que surtin un cop haguem vist més tot l'àmbit del Congrés, no? Però bueno, m'ha aprofitat d'aquest temps que ha estat molt bé. Bé, a les 4 tornarem a estar aquí. A la mateixa sala? A la mateixa sala.